Són imatges dels primers enderrocs que s'han fet a l'interior de l'edifici dels antics jutjats de Granollers, un edifici que serà la futura seu del Consell Comarcal del Vallès Oriental. Els enderrocs són només la primera fase d'uns treballs que consistiran en la reforma integral de l'espai, un projecte que contempla el condicionament del soterrani, planta baixa, dues plantes i una de tercera per crear una sala de plens. Segons el Consell Comarcal, el canvi d'ubicació és molt important, ja que el local del carrer Ricomà, afirmen, els ha quedat petit. Després de 6 anys de valorar diverses alternatives, l'any 2022 es va decidir que el projecte finalment es faria en aquest edifici. Es va aprovar una despesa de més de 2 milions d'euros, però cap empresa es va mostrar interessada a executar les obres. Ara, el Consell Comarcal celebra l'inici dels primers treballs a l'espai, un espai que, tot i la seva antiguitat, compleix molts dels requisits que necessita la institució. És un edifici que compleix uns requisits interessants. Un, està ubicat a la capital de la comarca, per tant, aquest és un fet important. Està en un indret que té bones comunicacions, està davant de l'estació d'autobusos, està a 7 minuts a peu de l'estació de Granollers Centre, està a uns 10, 12 minuts o 15 minuts de la Granollers Nord, per tant té una ubicació bona. Entre les reformes que s'hi han de fer hi ha la millora de la sostenibilitat i l'aïllament tèrmic, amb un nou recobriment de la façana i la modificació de les finestres, així com l'adequació dels espais a les noves necessitats. També la millora de l'accessibilitat, tenint en compte que l'accés a l'edifici fins ara era a l'avinguda del parc i amb unes escales. Ara, segons avança el Consell Comarcal, passarà a ser a la plaça Berenguer, amb una rampa. Com afirma el Consell Comarcal, encara no se sap quant de temps duraran els treballs, però com a mínim caldran 4 o 5 anys per poder tenir la reforma enllestida i poder traslladar l'activitat de l'ENS al nou espai. En aquests moments, donar qualsevol data és molt arriscat. Nosaltres intentarem que sigui el més ràpid possible. Què ens agradaria? Home, poder tenir un primer peu abans de final de mandat, però no és segur. Per tant, cal ser prudent amb això. L'important de les obres en l'administració pública és que comencin i que no es parin. Les actuacions prèvies de la reforma integral estan finançades pel Programa General d'Inversions de la Diputació de Barcelona i tindran un cost de gairebé 160.000 euros. Un cop acabin els enderrocs, previsiblement d'aquí a 3 mesos, el Consell Comarcal manté que s'iniciarà el projecte executiu i les obres en fases, tot depenent també del finançament.